Han passat 3 mesos de l'incendi forestal del pont de Vilomara i Rocafort i el que acull aquesta tarda al poble és un col·loqui, visions de futur per un paisatge de cendra. Joan, com són aquestes visions? Bé, aquestes visions poden ser molt diverses, molt polièdriques i una mica també venim aquí a escoltar a la ciutadania, a veure quines visions tenen ells ara que malauradament aquest paisatge s'ha cremat. I nosaltres venim també doncs, a escoltar-los, però també venim a fer propostes, suggerències de què es pot fer en aquest paisatge doncs, que s'ha calcinat. No? El repte és majúscul, és immens, no? Perquè podem deixar doncs, que el bosc torni a créixer, es torni a apoderar d'aquestes muntanyes, però això ho hem de fer d'una forma gestionada, ho hauríem de fer d'una forma gestionada, de fet, o deixarem que el bosc creixi de forma desordenada. No? També doncs, venim una mica amb l'inquietud del territori, no? Que gent s'ha preguntat si ara és un moment per tornar a repoblar o recuperar la vinya o no. Venim a escoltar a veure què opina també la ciutadania i també doncs, venim a donar la nostra opinió al respecte. I bé, doncs, també venim a fer una mirada també, doncs, o a fer donar a la gent d'aquest paisatge històric que en qüestió d'hores va tornar a aparèixer. Portava al voltant d'uns 100 anys amagat sota el bosc i en qüestió de minuts, de poques hores, va aparèixer un paisatge que ningú tenia en ment o mai havia viscut. Era un paisatge com també oblidat de generació en generació, no? Un paisatge ple de marges de pedra seca, de barraques de pedra seca, que això ja ens indiquen o és un testimoni d'un passat agrícola. No? Jo bàsic, quin és el paper de l'agricultura després d'un incendi com el que ha viscut el pont de Vilomara? Bueno, es cierto que cuando el bosque desaparece te da la sensación que hay como una oportunidad de volver a plantar. El problema es que en la ley de monte, que hace que está prohibido cambiar el uso de suelo, si no hay otro proyecto previo. Entonces es necesario pensar la gestión del paisaje antes del incendio. Per tant, el que hem de fer és aprendre que aquesta gestió ha de començar abans de que arribi un fet com aquest? Sí, claro. Lo que plantea estos incendios es la necesidad de gestionar el territorio, los espacios abiertos en general. Y una gestión global, como dice el Marc Castelnau del Graf, que nos explica, ¿no? Que ya no podemos trabajar solo en gestión de incendios, porque los incendios llegan a ser con el cambio climático tan dramáticos que no tenemos las herramientas para luchar, afrontar todos estos incendios. Entonces sí que necesitamos trabajar lo que es la gestión del paisaje. Y la gestión del paisaje es reconquistar este mosaico agroforestal que existía antiguamente para no tener masas forestales sin control demasiado grandes, ¿no? Porque cuando empieza a quemar, además con un evento de canícula como hemos tenido, que todo está ya tan seco que falta muy poco para coger fuego, pues claro, no podemos tener masas forestales demasiado densas y demasiado extensas, porque no es solo que empieza el incendio, es que no lo podemos parar. Entonces, la gestión del paisaje se tiene que hacer antes. Miguel, han passat 3 mesos de l'incendi del pont de Vilomara i Rocafort i des de l'Ajuntament seguiu al costat dels veïns afectats. Sí, des del minut 1 vam que va ocórrer aquesta desgràcia, de l'Ajuntament del pont de Vilomara va estar des del costat dels veïns amb totes les necessitats que han necessitat per cobrir i treballant dia a dia al seu costat. Actualment estem conjuntament treballant amb Diputació de Barcelona per al projecte de la implantació, no? de com gestionar aquest terreny cremat per anar acabant endavant. I estem en una fase ara de reunions amb els propietaris d'aquests sectors que s'han cremat per com s'ha d'actuar, sempre amb la Diputació de Barcelona acompanyant. I segueix també oberta l'oficina per fer costat als veïns afectats en quant a les vivendes. Sí, els dimarts al matí a la Casa de Cultura del Pont de Vilomara s'ha habilitat, normalment està a Manresa, al Consell Comarcal, i els dimarts al matí està al Pont de Vilomara, com he dit, al Casal de la Cultura del Pont de Vilomara. Han passat 3 mesos, un incendi que va començar per la Festa Major i aquesta data marcarà la història del Pont de Vilomara. Sí, malauradament quedarà gravada per la posteritat perquè estàvem en plena Festa Major, diumenge era el dia àlgid de la Festa Major i malauradament ho recordarem, però bueno, ens hem aixecat i continuarem endavant.